3 milions d'euros en els darrers 5 anys. És la quantitat i el temps que s'ha destinat a millorar els polígons industrials. L'Ajuntament valora ara seguir millorant-los. Bon vespre. En aquest cas, això sí, seria a través d'una subvenció de la Diputació. Avui sortirem també al carrer per parlar de diferents coses, dues propostes que es poden fer doncs, aquests dies. Una d'elles, Judit Peñaranda, les 29es jornades gastronòmiques del Calamareig. Divendres passat, que encara s'allargaran fins al 10 de novembre, per tant, encara hi haurà moltes activitats per fer al voltant d'aquest producte estrella, aquest producte de la costa maresmenca tan preuat com ho és el calamar de Putera. Avui el protagonisme passa per aquí, per la Llotja Vella del Port d'Arenys, on diversos restaurants porten els seus platets, les seves tapes, perquè els ciutadans els puguin provar. Ha començat just ara a les 8, per tant, la cua començarà a omplir aquesta llotja on ens trobem. Fins ara. I de l'altra banda, aquest festival Dos Terços, Laura, que avui aposta per l'humor. Doncs sí, pel bon humor i per l'humor que ens fa pensar una mica en un protagonista indiscutible que és Tortell Poltrona, que ens explicava fa un moment que té un gran efecte per la ciutat de Mataró. De seguida en donarem més detalls, però un festival, el Dos Terços, que comença ja encara a enfilar la seva recta final. Aquest diumenge acaba a ritme de rumba, però aquest cap de setmana hi passaran moltes coses. De moment, aquest vespre a Can Bernadet, a les 5 sènies, Tortell Poltrona, i mentrestant la gent pot fer un mos, però també els més petitons poden jugar amb activitats familiars. Això d'una banda, però també tenim d'altres coses, és que avui també parlarem en aquest informatiu del Sol pel Vià. Beti Donyete. Amb rehabilitació, una rehabilitació que permet resituar la musculatura al seu lloc. De fet, aquí, en aquest centre de rehabilitació de Mataró, treballen de forma específica aquesta recuperació de sòl pelvià. Ho fan amb exercicis, però també amb altres tècniques, com per exemple massatges o teràpies, com poden ser l'electroestimulació o la diatèrmia. En el cas de l'exercici, són uns exercicis específics per recuperar aquest sòl pelvià. Es pot fer amb gomes i pilotes, es té molt en compte tota la zona de la pelvis i es té molt present, hem de dir, l'equilibri. Per exemple, quan es fan squats, que són aquestes sentadilles que es diuen en castellà, que es poden fer sobre una base que és inestable per accentuar aquesta força que es fa per intentar mantenir l'equilibri i, per tant, reforçar tota aquesta musculatura. Els protagonistes d'Hospital de Proximitat expliquen com porten sortir a la petita pantalla. Diumenge arriba el tercer capítol. Badalona inaugura diumenge, per a l'altra banda, la cadira de l'alcalde. És la segona de Pere Coll després de la que va fer a la Riera. Amb la temporada acabada de començar, Telenom, Buet, Mataró i Roma Coruma, Unió Esportiva Mataró afronten ja el segon derbi d'aquesta temporada. Després de la final de la Lliga Catalana, ara arriba el primer derbi en competició de Lliga. Posem Mataró al dia.
Mataró ha invertit 3 milions d'euros en els darrers 5 anys per posar al dia els polígons industrials de la ciutat. L'Ajuntament valora ara afegir-ne una nova línia d'ajuts de la Diputació per continuar millorant aquests sectors estratègics i afavorir l'atracció de noves empreses. L'Ajuntament de Mataró ha invertit prop de 3 milions d'euros en els darrers 5 anys per a millorar els polígons industrials de la ciutat. Les actuacions s'han pogut tirar endavant gràcies als ajuts que s'han rebut d'altres administracions. Per aquest motiu, el consistori valora tornar-hi a optar ara que la Diputació de Barcelona ha obert una nova línia de subvencions per a modernitzar aquests espais estratègics, però també per fer-los més atractius i atraure noves empreses. Aquest suport ha estat indispensable perquè el 2019 es pogués actuar als polígons de Pla d'en Boet, de les Hortes del Camí Ral, del Rengle i de Balanzó i Boter. Les obres van consistir a reparar i pavimentar voreres i carrers, millorar la senyalització viària i l'enllumenat o construir noves rotondes, però també per estendre la xarxa de fibra òptica a la zona. En total s'hi van invertir 2 milions d'euros, dels quals 1,7 milions els va finançar la Diputació de Barcelona. De fet, el de Mataró va ser un dels 5 projectes beneficiats de tota la província i va obtenir la màxima aportació econòmica que contemplava la convocatòria. L'altra gran font de finançament han estat els Next Generation, que han arribat a la ciutat a través de l'Estat. Així, els diners van servir en part per intervenir al polígon de Pla d'en Boet, amb l'objectiu de construir més rotondes i que els carrers passessin a ser d'un únic sentit de circulació per millorar la mobilitat i la seguretat viària. El 2023 va ser el torn del polígon de Mata Rocafonda, però en aquest cas la inversió va ser municipal. S'hi van gastar més de 300.000 euros per reparar voreres, calçades, adaptar passos de vianants i fer una altra rotonda per facilitar la circulació de vehicles. Precisament la Diputació té també obert un programa nou de sectorial que millora polígons industrials. El que pretén fer justament amb això és un pla que s'ha dotat amb 30 milions d'euros i que ha de beneficiar 6.000 empreses i 90.000 treballadors. Una iniciativa que l'Ajuntament està valorant ara si afegir-s'hi. Fins ara, la Diputació de Barcelona ha destinat aquests 75 milions d'euros des del 2006 a finançar 423 projectes de dinamització de polígons industrials. Una inversió que ha beneficiat el 77% dels polígons de la província. Moret ha fet una crida als governs català i espanyol a actuar units per reindustrialitzar el territori. Però també tenim clar que no ho podem fer sols, ni ho volem fer sols. Ho hem de fer des de les lògiques de les aliances, de les sumes, de les complicitats i de les coordinacions. També per això estem molt contents de comptar aquí doncs, amb els altres nivells de l'administració, amb la Generalitat de Catalunya i amb el govern del país i també amb el Ministeri d'Indústria i Turisme i, per tant, amb el govern de l'Estat. I amb totes i tots vosaltres que sou ajuntaments, representació del món local, dels municipis i també de les relacions público-privades, de les empreses i de les institucions vinculades amb el món empresarial. Nou talla en la circulació del torrent. Una vintena de veïns de la zona s'han plantat enmig d'aquesta via que connecta la plaça de les Treses amb aquest matí, de fet, de 9 a 10. Amb aquesta acció que reprodueixen mensualment, volen continuar fent pressió perquè la Generalitat desvia els autobusos intraurbans que cada dia passen per aquest punt de la ciutat. Una vegada més, han posat damunt la taula els problemes que genera el pas d'aquest tipus de transport. Inseguretat, contaminació i també soroll. Aquesta és una batalla que fa temps que s'allarga i mesos enrere es van produir reunions entre parts afectades. Generalitat, Ajuntament i veïns van poder intercanviar punts de vista, tot i que llavors semblava que s'arribaria a una solució pel conflicte, tal com expliquen els veïns, ara aquestes converses estarien en punt mort. Reunions, hem fet dues reunions i una semblava que la cosa anava endavant i, no, i ara la cosa està una mica tancada, m'he sortit PSC, no? Suposo, ara a la Generalitat, la cosa està tancant i dic que això no és bo que es tanqui perquè provocarà que hi hagin més accidents, problemes i no.
Els usos del nou sideral s'han posat a debat ahir dijous en un acte a través d'una enquesta digital oberta. L'objectiu principal és convertir el casal en un element de referència de les polítiques públiques adreçades a la joventut de Mataró i per això s'instal·larà al centre la seu dels programes de l'Oficina Jove del Maresme. Els joves d'entre 12 i 29 anys són els que han assistit a l'espai Mataró Connecta per aportar les seves opinions i inquietuds envers el nou centre i el nou equipament. L'acte, conduït per un membre de la Comissió Jove, ha comptat amb una sessió de cocreació col·lectiva i ha tancat amb l'actuació del grup juvenil mataroní Senio, un grup que barreja la música tradicional amb l'electrònica. La participació de desenes de joves ha estat clau per poder definir els usos del nou casal del Sidral. Doncs la jornada d'avui és el final d'un procés participatiu que es porta a terme des del Junc, que ens ha sigut gràcies al catàleg de la Diputació. El nou edifici ha de tenir totes les polítiques de joventut que tenim pensades a nivell de govern i també doncs, tot el que surti d'aquests processos participatius, un lloc on et puguis trobar, on puguis créixer, on puguis somiar, on puguis aprendre, no?, també. Diumenge, a partir de 2:15 de la nit, podran veure el tercer capítol d'Hospital de Proximitat, la sèrie documental de TV Mataró que retrata l'Hospital de Mataró de portes endins. Avui hem parlat amb alguns dels seus protagonistes per saber com porten sortir a la petita pantalla. L'Ariadna, en Carles i l'Anna són alguns dels protagonistes de la sèrie documental Hospital de Proximitat. De ben segur que ja els han vist a les seves pantalles en els dos primers capítols emesos a TV Mataró els diumenges a 2:15 de la nit, però també són professionals i pacients de l'Hospital de Mataró. Per ells ha estat molt gratificant participar en aquest producte audiovisual que mostra el dia a dia del centre hospitalari a partir de perfils diversos de professionals i pacients. Veure's a la televisió és tota una experiència per la majoria i tema de conversa entre amics, familiars i companys de feina. Òbviament he tingut una resposta molt positiva i per part dels companys de feina també. Ja no només els del meu servei, sinó de tot l'hospital. Al final és un hospital que sí que és gran, però som com una petita gran família, no? I llavors hi ha molta gent que no la coneixem directament, però sí que ens creuem cada dia, no? Llavors trobar-nos a la cafeteria i que et diguin «Ai, t'he vist el documental, és molt xulo, no sé què», doncs és molt guai, la veritat. La veritat és que secundari, perquè he estat com sortint per darrere en algunes ocasions, però bueno, m'anaven pillant perquè jo anava treballant i m'anaven agafant i bueno, he vist que ha anat sortint de tant en tant. Els companys d'aquí, que li ha fet molta gràcia que sortís a la sèrie. M'han dit que surts molt guapo, surts molt bé. Però... Em fa una mica de vergonya veure'm, però ha quedat super, bueno, jo trobo que ha quedat superbonic. Està molt ben cuidat i molt ben fet i penso que almenys amb els dos capítols que hem vist han triat els moments més xulos per poder ensenyar. Pares de l'escola, que també m'han vist, ostres, t'hem vist, que xulo, i aquí, quan entro aquí a l'hospital, a cada analítica, a cada revisió, és, obre, la protagonista, ja està aquí. I aquí a l'hospital tothom ho ha vist, o la gran majoria ho ha vist. Entre nosaltres, no? Pues si hem vist el Camillera, surt el capítol aquest que coneixem. Això és una gran família dintre de l'hospital, és un hospital proper que tots ens coneixem i això sí, aquest feedback, ai, t'he vist i t'he donat allà també. I cap a fora, a més, cap a Mataró i als ciutadans de Mataró també. I la veritat és divertit, fa gràcia i la veritat que de moment contents i agraïts per l'oportunitat. En els primers dos capítols hem pogut veure el dia a dia d'una infermera a urgències, el naixement d'un nadó, el tractament de l'Anna i com treballen els portalliteres recorrent als passadissos de l'hospital, entre d'altres històries que configuren la realitat del centre hospitalari mataroní. Pels protagonistes, una gran oportunitat perquè la ciutadania conegui una mica millor la realitat hospitalària. Ha sigut una experiència molt interessant. La veritat és que a mi m'ha ajudat molt a distreure'm del tractament, perquè venien els venia el David, no?, que és el càmera, i la Marina i en Kilian, i era una manera doncs, de portar el procés, per mi va ser una manera de portar el procés doncs, més a més, i també sabent que això després podria ajudar altres pacients. Em sembla molt, molt important i molt interessant, perquè al final des de fora la gent té una idea que a vegades no és realment realista, no? Llavors, per exemple, des del meu servei d'urgències, no? El meu servei, el servei on treballo,
A vegades l'opinió que té la gent des de fora no és doncs hi ha molta espera, no es treballa lo suficient o el que sigui, i crec que amb el documental es veu realment el perquè de tot això. Llavors volem explicar doncs, des de tots els serveis la realitat. Llavors és molt guai que la població pugui veure-ho. Normalment els professionals estem dintre els hospitals, atenem els pacients, però no ens exposem així a la tele i aquestes coses, no? Llavors dintre de la curiositat, dintre de l'alegria i el companyerisme, no? El fet de veure a la tele companys que treballen amb tu i el resultat que està sortint, creiem que visibilitza molt com treballem, que ens acosta cap als usuaris, i la veritat que m'emociono, això de ser una miqueta com famosos, no? És aquell neguit d'ell, ai, a veure com ho haurem fet, no? Però al final el que s'està veient és els professionals fent la seva feina en el seu dia a dia, i la veritat que contents. Els usuaris consideren positiu poder veure de primera mà com es treballa als diferents serveis de l'Hospital de Mataró de portes endins, a vegades per comprendre millor la realitat dels diferents serveis i el seu funcionament. Em sembla molt bé, així la gent veu com és realment les coses i així tenim més informació. Ah, molt bé, vull dir, és una informació que bueno, pot ser útil, evidentment. Home, molt bé. Ja seria oportú que sigui així, no? Bé, això està bé, això. Almenys amb la gent que se l'entiri. Bé, perquè ho puc necessitar de vegades. Hospital de proximitat es pot veure cada diumenge a 11:15 de la nit per TV Mataró i recuperar tots els capítols a la plataforma La Xarxa Més. Nos encontramos a la deriva con un problema de máquinas y un incendio descontrolado. Solicitamos ayuda urgente. ¿A cuántas horas llega hoy? Enfermera de Codis, sisplau, control de medicina, enfermera de Codis. Este es el climatizador que hemos comentado de quirófano 4. Si esto no funcionase, no podrían operar. Va fer un edema agut de pulmó i va estar a la UCI 8 o 10 dies. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Mira, Anna, som les infermeres que serem amb tu, Miren i Yolanda, ¿vale? Un hospital que, per altra banda, ha estat premiat com a millor centre públic materno-infantil. El reconeixement ha valorat l'atenció al part, a l'embaràs, també i puerperi, nonatonia i també processos específics en pacients infantils. L'Hospital de Mataró ha rebut el premi com a millor hospital públic en la categoria materno-infantil en la 6a edició dels premis BSH, el Best Spanish Hospitals Awards, uns guardons que hi ha participat més de 140 hospitals públics i privats de tota Espanya. El reconeixement posa en valor l'excel·lència hospitalària del centre en aquest àmbit a través de l'anàlisi de 8 indicadors com l'atenció als parts, l'embaràs i el puerperi, neonatologia i processos específics en pacients de fins a 14 anys. No és la primera vegada que l'Hospital de Mataró rep aquest premi, ja en va ser mereixedor l'any 2021. El factor humà, el treball en equip, el model i l'atenció cap a l'atenció centrada en les famílies, a l'atendre tots plegats amb la mateixa mirada de tenir cura d'aquesta humanització, de posar-los al centre, de fer les coses el millor possible, però afegint tota aquesta mirada de més enllà de les coses que hem de fer, com ho fem. No? I ara estem molt feliços d'aquest reconeixement. A més del premi que reconeix l'àrea materno-infantil, segons les famílies, l'Hospital de Mataró és el segon millor centre per parir a Catalunya. En les últimes enquestes sobre l'atenció a embaràs, part i postpart que realitza el Departament de Salut, entre tots els hospitals catalans, va ser el de Mataró, escollit com a segon centre amb millor valoració. El grau de satisfacció és de més de 8 punts sobre 10, mig punt per sobre de la mitjana catalana i només superat per dècimes
per l'Hospital del Mar. Que arribin els dos reports, no?, del tema de números, d'eficiència, de qualitat, i que ens donin un guardó, i que per altra banda també arribi la part d'experiència de les famílies dient-nos que estan encantats i que repetirien amb nosaltres, doncs és carregar piles i dir-nos anem pel bon camí, seguim treballant i que les coses ho estem fent bé. Les famílies destaquen com àrees qualificades d'excel·lència el tracte de les llevadores, les infermeres i els metges, les instal·lacions del centre, l'ajuda amb el dolor durant el part i el postpart i el seguiment del nadó durant l'estada a l'hospital. A la base de l'arc pelvis hi ha un conjunt de músculs i de lligaments que sostenen els aparells digestiu, urinari i també el reproductor, però amb el temps aquests teixits coneguts com a sòl pelvià el que fa és debilitar-se i això provoca una incontinència urinària, un dolor lumbar o problemes sexuals. Les dones pateixen molt aquesta problemàtica amb la menopausa, però la recuperació del sòl pelvià és possible sobretot amb exercici. El sòl pelvià pot perdre força amb el pas del temps per diferents motius i molts d'ells quotidians, es podria dir, pel fet de caminar, per exemple, per carregar pes, per realitzar un mal gest. Però hi ha d'altres factors que són determinants en aquesta pèrdua de força, com són l'embaràs i el part, en el cas de les dones, i sobretot la menopausa, perquè es comencen a perdre estrògens, les hormones que segreguen els ovaris, i això deriva en aquesta pèrdua de la força muscular en general. Per evitar que el sòl pelvià perdi aquesta força, es pot actuar ja des de l'embaràs. De fet, ara les llevadores insisteixen molt en aquest fet, posen molt d'èmfasi en que cal tenir molt present què és el sòl pelvià quan una dona es queda embarassada, durant tot aquest procés també, quan té el nadó i ja durant el postpart, però també cal treballar amb exercicis si el problema ja ha arribat, sobretot quan comença aquesta etapa de la retirada de la menstruació. I és que s'agreugen aquests problemes com la incontinència urinària i fins i tot fecal, i arriben fractures d'ossos, perquè, com dèiem, el sòl pelvià el que fa és sostenir tots aquests òrgans que hi ha a l'abdomen, però també tota la zona muscular, això que fa que ens puguem sostenir en peu. Eso genera que también a nivel de suelo pélvico haya un desequilibrio y podemos encontrar pues una mayor facilidad para tener prolapsos, que es el descenso de los órganos pélvicos, o un mayor índice de incontinencia urinaria. Al final son ejercicios, es hacer ejercicio, ejercicio, ejercicio. Sí que podemos utilizar algunas herramientas como la diatermia, como electroestimulación, para fomentar ese fortalecimiento muscular, para ayudar, pero al final, si yo siempre lo digo, si la paciente no trabaja en casa y no hace ejercicios, no serviría tampoco de mucho. La reparació del sòl pelvià és possible amb rehabilitació, una rehabilitació que permet resituar la musculatura al seu lloc. De fet, aquí, en aquest centre de rehabilitació de Mataró, treballen de forma específica aquesta recuperació de sòl pelvià. Ho fan amb exercicis, però també amb altres tècniques, com per exemple massatges o teràpies, com poden ser l'electroestimulació o la diatèrmia. En el cas de l'exercici, són uns exercicis específics per recuperar recuperar aquest sòl pelvià. Es pot fer amb gomes i pilotes, es té molt en compte tota la zona de la pelvis i es té molt present, hem de dir, l'equilibri. Per exemple, quan es fan squats, que són aquestes sentadilles que es diuen en castellà, que es poden fer sobre una base que és inestable per accentuar aquesta força que es fa per intentar mantenir l'equilibri i, per tant, reforçar tota aquesta musculatura. La vulneració dels drets humans a Nicaragua protagonitza l'acte central de la 27a nit de la solidaritat que organitza l'Ajuntament per posar en valor els projectes de cooperació que porten a terme entitats a països que pateixen desigualtats socials, conflictes bèl·lics o repressió. Ho ha explicat la tècnica de cooperació Sandra Garrusta a l'Espai, l'entrevista de Mataró Ràdio. També
Hi ha participat Cristina Serrà, de l'Associació Mataronina Convox, que dona suport a les persones represaliades de Nicaragua. I a través del telèfon i amb la identitat falsa de Victòria, una nicaragüenca exiliada a l'estat espanyol ha explicat com la mort del seu fill durant la repressió de les protestes el 2018 va empènyer a crear amb altres dones l'Associació Madres d'Abril. L'Espai Matroconnecta ha acollit, tal com poden veure, aquesta taula rodona de diversos exiliats exposant el seu testimoni. La nit de la solidaritat no només vol posar en valor els projectes als quals des de Mataró hem impulsat, tant com entitats com des de l'administració de cooperació internacional arreu del món, sinó sobretot posar l'accent en alguna de les situacions on s'estan vulnerant en qualsevol racó del planeta els drets humans. I en aquest cas ens hem centrat a Nicaragua. El grup de suport com VOS, aquesta paraula VOS per nosaltres significa moltes coses. VOS és perquè a Llatinoamèrica VOS significa tu, i VOS perquè a Llatinoamèrica la Z no es pronuncia, també és VOS per nosaltres, no? I llavors aquesta VOS és amb tu, amb respecte, amb solidaritat cap a vosaltres, us donem també ampliant la vostra veu. Si yo perdí, soy un familiar directo, soy la madre de un oficial de la policía que fue asesinado por el mismo Ortega y sus paramilitares, y aparte de los jóvenes, que son más de 356 jóvenes asesinados que están documentados. Entonces la mayoría de las personas que formamos parte de las Madres de Abril estamos una parte en el exilio y otras en Nicaragua. ¿Qué pasa? Que está en Nicaragua, no tiene ni voz ni voto por miedo, por temor, pero se está trabajando clandestinamente. I el mismo se siente un poco... El que fem ara és marxar cap a Arenys de Mar, perquè avui fa just una setmana que es va donar el tret de sortida a les 29es jornades gastronòmiques del Calam Arenys, i l'activitat no para ni pararà fins al 10 de novembre. Allà hi tenim a les nostres companyes, els nostres companys Judit Peñaranda i Freddy Chilán. Judit, avui qui pren el protagonisme és la Llotja Vella del Port. Sí, una llotja vella que a més avui el que s'hi respira és un ambient molt diferent al de cada dia, perquè hi ha la mostra gastronòmica, una de les activitats estrelles d'aquestes jornades gastronòmiques, que són les del Calam Arenys i que arriben ja, com bé deies, a la seva 29a edició. El que hi ha avui són 11 restaurants del municipi que el que fan és exposar els seus plats, les seves tapes, amb aquest producte tan preuat que tenim a la costa del Maresme, que és el calamar de putera. Tenim amb nosaltres el Ramir Vidal, que és el regidor de Turisme i Promoció Econòmica. Amiga, com estàs? Què tal? Bona tarda. És, diguem, podríem dir una activitat, no?, que el que fa és unir la tradició també amb la innovació culinària. Sí, el que intentem és acostar el port també a la vila d'Arenys, mostrar tota la restauració que tenim, que és molt àmplia, i bueno, que la gent pugui gaudir i torni. Com encareu aquesta 29a edició? Bueno, amb moltes ganes, preparant ja també la trentena, que jo crec que intentarem fer un passet més. Algo especial hi haurà? Sí, intentarem fer-ho. Sempre és complicat, estem sempre molt ajustats amb els pressupostos, però intentarem fer alguna cosa xula. I bé, contents, sempre estem una mica pendent del vent, perquè és el que més en aquesta època ens marca, però bueno, veig que hi ha molt ambient i molt contents. Hi ha alguna recomanació que ens puguis fer per a aquells que no són d'Arenys de Mar, que diguis no us podeu perdre això d'aquesta nova jornada? Bueno, no us podeu perdre la mostra, que és avui de 8 a 10. No us perdeu tampoc. Tenim un sopar popular el dia 9, que ens cuina en Joan Major, i la veritat és que ho fan molt bé. Fan com una calamarsada popular amb una paella per 500 persones. I, bueno, i tenim des de passejades en barca, taules rodones parlant de la biodiversitat, bueno, un munt d'experiències per gaudir d'un mes de calamarenys. Perfecte, moltes gràcies, Rami. A vosaltres. Doncs la mostra gastronòmica ha obert les seves portes ara a les 8 de la tarda, per tant, dins d'aquesta llotja, us la intentarem ensenyar si no xoquem amb la gentada, que hi ha, que feien cua fins i tot a l'entrada per agafar els seus tiquets i provar les tapes. El que farem és parlar amb alguns dels restauradors que porten avui les seves propostes. Tenim la Laura del restaurant El Mot. Com estàs? Molt bé. Quina és la vostra proposta aquest any? Mira, nosaltres aquest any hem fet un taco de calamar, amb un guacamole de kimchi,
que és un encurtit coreà amb una mica picantet, i després el remolat, que és una salsa tàrtara. Espera, no em diguis res més perquè el volem veure. Passem cap aquí dins, Entrem aquí perquè se'ns fa la boca aigua, però perquè encara us fem més dentetes l'heu de poder veure. Laura, per tant, és una proposta que barreja, no? Que és tradició, però també hi ha innovació en aquest sí, punt. Sí, hem fet una mica, hem volgut canviar una mica, perquè sempre hem fet plats així una mica de xup-xup, no? Una mica clàssics. Per exemple, l'any passat vam fer uns peus de porc, i aquest any hem variat una mica, també perquè ens encanta innovar i fer alguna cosa diferent, una mica de fusió. Parles d'altres edicions perquè realment fa molt temps que hi veniu. Sí, nosaltres, vull dir, sempre fa 8 anys que vam obrir el restaurant, i des del primer any sempre hem participat i encantats de fer poble. Perfecte. Gràcies, Laura. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs aquesta és una de les propostes, però no en tenim prou, perquè anirem a veure un altre restaurant, en aquest cas el Blau de Mar. Tenim per aquí darrere el Josep Bayo, un dels responsables. Què tal, Josep? Hombre, què tal? Com esteu? Venim a preguntar-te quina és la proposta aquest any de Blau de Mar. Doncs mira, la proposta d'aquest any de Blau de Mar és portar el producte de l'Enys, que és aquest calamar de potera que podeu veure aquí a les imatges, que encara és viu, encara és viu, pescat d'aquest matí. Val? I avui el presentem saltejat amb rossinyols, amb una mica de rovell d'ou madurat, cansalada adobada i una reducció d'un fons de vedella. Te'l pots ensenyar també? Sí. Mira, ara en Dani, que el tenim aquí, que és el nostre xef. Arribem amb la càmera o és un... Tant. Venim cap aquí a veure el xef, el Dani. ¿Cómo estás? Muy bien, ¿y ustedes cómo están? También muy bien. ¿Muy enfainat? Bueno, sí, la verdad es que sí, muy movido todo, así que vamos con ganas. Fa anys que participeu ja a Calamari. Sí, hace 3 años, ¿sí? Sí, vamos a tope. I Josep, què us aporta a vosaltres com a restaurant poder participar en aquestes mostres? Què ens aporta? Doncs mira, ens aporta la satisfacció de fer que els clients gaudeixin d'un producte que realment és excepcional. Vale, avui dia costa molt trobar calamar de potera perquè és una pesca que és artesanal. Penseu que es pesca d'un en un. És molta feina pel pescador, això, no? I estem acostumats a que anem als supermercats i trobem grans quantitats de calamar, però no és aquest calamar. Aquest calamar hem d'estar sempre molt pendent de que ens arribi. I ens aporta, doncs, poder oferir al client una satisfacció que no la troba la resta de l'any. Vull dir, quan podem fer aquests plats amb aquest producte, sobretot que és de tardor, no? Que el combinem molt bé amb bolets, que és també un producte de tardor, ens aporta que la gent ens conegui, també aprofiten quan venen al restaurant a tastar el calamarenys, doncs descobreixen la nostra cuina, els arrossos, els peixos, les carns, tot el que fem, no? Però sobretot és el poder oferir un producte local únic. Moltes gràcies, Josep, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Doncs ja ho veieu, aquestes són algunes de les propostes del Calamarenys d'aquesta 29a edició, que va començar divendres passat, fa just una setmaneta, però que encara s'allargarà fins al 10 de novembre. Per tant, hi ha temps per venir aquí a Arenys de Mar i fer alguna de les propostes d'aquest programa per aquesta 29a edició. L'altre dia ens ensenyàveu pa, avui aquests calamars, Judit, a veure si també n'arriba una cosa cap aquí a redacció. Fins ara. Mentrestant, veurem si això acaba arribant o no, però el que sí que podem explicar-los és que el cometa Chutixian, descobert per un observatori xinès, s'ha deixat veure aquests dies des de Mataró, i astrònoms, físics i aficionats de la ciutat l'han capturat des de diferents localitzacions. L'anomenat cometa del segle només visitarà la Terra en una ocasió. I tot i que els experts diuen que aquests dies és visible a simple vista, les condicions atmosfèriques i també la contaminació lumínica hi juguen un paper clau. El cometa va ser descobert l'any 2023, ve des de fora del sistema solar i ara és quan es troba en el punt més proper a la Terra. Els cometes donen informació sobre com es va formar el sistema solar. El color de la seva llum mostra, per exemple, l'antiguitat de l'estrella. La llum vermella vol dir que l'estrella és vella i el blau que és jove. Aquestes anàlisis ara van molt més enllà i hi ha naus que ja han aterrat sobre els cometes per agafar-ne mostres i estudiar-les. Aquest és un cometa que es veu molt bé, cada vegada es veu més bé, perquè ara està passant més a la vora de la Terra, però només passarà una vegada. Ve des del que s'anomena la nube d'or. La nube d'or és on totes aquestes pedres, tot el residu de quan es va formar el sistema solar, ha anat a parar a fora del sistema solar. Això se'n diu la nube d'or. I de tant en tant, alguna pedra d'aquestes ve
cap a nosaltres. I jo quan dic veure amb astronomia vull dir agafar un telescopi, agafar un radiotelescopi, agafar una càmera, enfocar i anar a fer un seguiment. Perquè quin és el problema? Aquesta llum és molt dèbil. A part, aquesta llum ha de travessar l'atmosfera terrestre. Llavors també es perd moltíssima llum. Llavors amb una bona càmera i amb un telescopi doncs va aconseguint agafar llum de mica en mica. El cometa ens dona informació de com es va formar el sistema solar. I ho podem veure mirant la seva llum, això sí. Però el que s'està fent ara és fer alguna cosa més espectacular, que és anar a agafar trossos de pedra de cometes. I bé, això s'ha fet. Hi ha diferents cometes, hi ha diferents naus que han anat a buscar, han aterrat sobre un cometa, han agafat mostres i les han posat a la Terra i les estan estudiant. Aquest matí una de les parcel·les de l'horta d'en Jaume Pera s'ha omplert d'unes roselles molt particulars, en concret 15.000 flors fetes a mà per alumnes de centres educatius de la ciutat. Aquesta ha estat una iniciativa emmarcada en el Festival Dos Terços i promoguda pel MACA. L'espai agrari de les Cinc Sènies i en especial l'horta d'en Jaume Pera aquest divendres s'ha omplert d'infants. Alumnes d'escoles de tota la ciutat s'han desplaçat fins a aquest idíl·lic paratge per participar en una activitat vinculada al Festival Dos Terços. Avui hem vingut a plantar roselles que les hem creat nosaltres. En total, 15.000 roselles són les que s'han anat plantant al llarg del matí, però no eren roselles normals. Com va explicar l'Ibrahim, són unes flors fetes a mà pels alumnes que a la nit, gràcies a una llum ultravioleta, lluiran fluorescents. I estem en el marc dels Dos Terços, que és aquest festival del paisatge, que ens ha brindat l'oportunitat de poder convidar la Lola Solanilla, que és una artista que fa normalment instal·lacions lumíniques, i aquesta especialment era preferent per un festival com aquest i per un lloc com aquest, i també per muntar un taller i ajudar a plantar aquestes 15.000 roselles. Així doncs, els alumnes han arribat aquest matí fins a les Cinc Sènies, on els esperaven membres del MAC per guiar-los a l'hora de confeccionar aquestes roselles. Distribuïts al llarg d'una taula, han començat l'activitat seguint els passos que indica la Màriam. Ens hem posat en tota la taula i els gomets de la taula els agafàvem i els enganxàvem. Els colors dels gomets no eren aleatoris, s'inspiraven en un joc tradicional molt popular antigament entre els infants. Aquest consistia en endevinar el color del capoll de la rosella. Depenent del color que sortia, se l'anomenava d'una manera o d'una altra. Si surt vermell, és cai. Si surt gallina, és rosa. Si surt blanc, és pollet. En aquest cas, en lloc de blanc, s'ha substituït el color del tercer gomet per taronja. D'aquesta manera, un cop arribada la nit, es garantia l'efecte artístic desitjat. Així doncs, vermell, rosa i taronja són els colors protagonistes d'aquestes particulars roselles que, una vegada confeccionades, els alumnes han anat plantant una per una. Al final, l'experiència d'aquest divendres ha estat molt ben valorada i no només pels alumnes. Els equips docents dels centres participants també posen en valor el que porta a dur a terme activitats com aquestes. El que més m'ha agradat és que he plantat molts galls i tenen el meu color preferit. Doncs en primer lloc el fet de poder participar en una activitat dins de la ciutat, que sempre trobem que és important que puguin col·laborar en aquestes activitats. Després una activitat artística, que també pensem que està molt bé poder sortir de l'aula a fer art, i sobretot l'entorn on estem, que estem aquí a les Cinc Sènies, que és un espai important per la ciutat, que el tenim molt a prop de l'escola, però no sempre som conscients, i això, tot això combinat ens pot donar peu a treballar altres coses després que puguin sorgir amb ells a través del que hem viscut avui. Qui vulgui contemplar l'efecte de les 15.000 roselles fluorescents tindrà dues oportunitats, o bé aquest divendres o bé dissabte, des de que es faci fosc fins a les 11 de la nit a la finca situada al camí de les Cinc Sènies número 155. I justament aquest Festival Dos Terços encara a la seva recta final i ho fa portant una bona dosi d'humor a les Cinc Sènies. Allà hi tenim les nostres companyes, Caral Moedo i Laura Serra. Laura, bon vespre. Qui és el protagonista d'aquest vespre? Molt bon vespre, Francesc. Doncs és un convidat de luxe, podríem dir, del Festival Dos Terços, que a més té un gran vincle i un gran efecte, ens explicava
fa una estona per Mataró, Sportell Poltrona, pallasso conegut internacionalment amb dècades de trajectòria a les esquenes, és el fundador del Circ Cric, també de Pallasso Sense Fronteres, i atenció perquè ha aconseguit que s'exhaurissin totes les entrades per l'espectacle que a partir de les 9 del vespre portarà en aquest escenari que tinc aquí darrere. De fet, ja comencen a omplir-se les grades que s'han col·locat al voltant de l'escenari, que és a peu de carrer. De fet, alguns dels més petitons estan asseguts a terra i d'aquesta manera podran estar molt en contacte, molt a prop de Tortell Poltrona, que ha fet riure a mig món, podríem dir. Ell sempre diu que riure i viure només tenen una lletra de diferència i que això ja ho diu tot. Li hem volgut preguntar pel seu espectacle, Tortell Poltrona Postclàssic, que és el que porta en aquest festival Dos Terços, un espectacle on fa una mena de recull d'alguns dels seus números que han format part del repertori al llarg dels anys. És per això que li hem preguntat si l'humor no passa de moda, no té data de caducitat, i ens deia això. No, no, què va, bueno, alguns números els vaig començar a fer quan vaig viure a Mataró. De fet, el meu pallasso neix com a pallasso, neix a Mataró, com a personatge còmic, ja venim des dels Pastorets del meu barri de Barcelona, a Sarrià, però hi ha els números que vaig començar, i els números de pallasso s'han anat amitzant en públics molt diferents per realment construir peces que es puguin acostar una mica al que seria el que el Brossa deia poesia escènica, no? I per tant avui ho posarem a prova, perquè a l'espectacle que fa un pallasso el més important no és el que fa el pallasso, sinó és el que provoca en el públic. Per tant, esperem que avui les santes ens acompanyin. Sembla que les santes ens acompanyaran perquè el temps aguanta. Sí que és veritat que anem una mica abrigats perquè bufa vent, també ho va fer ahir a la nit a Can Portell Vell. Avui som a Can Bernadet, a les Cinc Sènies, i de fet aquest festival, el Dos Terços, que arriba ja a la quarta edició i que comença a enfilar la seva recta final, que és aquest cap de setmana, és un festival que està aconseguint consolidar-se en el calendari cultural de la ciutat. Un festival que el que vol és posar en valor el paisatge, reivindicar l'espai agrari que precisament ocupa dos terços de la superfície municipal de la nostra ciutat. I d'això volíem parlar també amb la seva organització, amb els seus organitzadors. Els hem preguntat, tot i que encara queda aquesta traca final, quines sensacions tenen, especialment després de veure tota la gentada que s'està apropant en aquest festival, en aquestes actuacions, que per cert, a més, tenen un component gastronòmic molt alt, amb un plat creat per l'ocasió pel cuiner mataroní Pau Andrés, i en el cas d'avui en particular, just abans de l'espectacle, de fet encara ja estan posats, alumnes del grau superior d'educació infantil de l'Institut Puig i Cadafalch estan amenitzant la vetllada pels més petits de la casa perquè puguin assistir a contacontes, pintar, dibuixar o fer jocs, com per exemple un memory de fruites i verdures. Doncs a veure, és la quarta edició, estem molt contents perquè pensem que s'ha consolidat, no? És un festival que vas trobant gent pel carrer i gent que te'n parla, per la importància que té, perquè no és un festival per fet de fer un festival, sinó que és un festival amb contingut al darrere, i per tant pensem que potser el missatge està arribant, no? Que és el més important. I el missatge encara arribarà fins diumenge a diferents punts de la ciutat, perquè com dèiem, el Festival Dos Terços, aquesta quarta edició, encara la recta final, una traca que ens permet gaudir d'un cap de setmana ben intens amb l'espai agrari com a protagonista, però també amb activitats repartides per la capital del Maresme. Per exemple, demà dissabte al matí, dansa als mercats, el de Cirera Molins, el de la plaça de Cuba, el de la plaça Gran i el de l'Escorxador, amb els membres de la Nave Dance Studio, aquesta escola de dansa contemporània de la ciutat. A la tarda, a la plaça de l'Ajuntament, s'instal·la la Fira de la Pagesia per celebrar Sant Galderic, i de cara a diumenge, aquesta traca final, d'una banda amb una visita a la bassa per la biodiversitat de la Sènia Viva, però també a partir de les 7 del vespre a l'Òrdan Didac amb un concert amb Mataró Rumba All Stars. Gràcies, Laura. I d'altra banda, aquest diumenge hi ha una altra inauguració, i és que Pere Colla elabora la cadira de l'alcalde Xifré de Badalona. L'escultura feta a partir de la cadira real, on seia l'alcalde Xifré, es col·locarà aquest diumenge, com dèiem, a la plaça que rep el seu nom a Badalona.
La cadira de l'alcalde Abril, situada a la Riera de Mataró, va agradar tant a l'Ajuntament de Badalona que n'han volgut una. Una cadira del mateix escultor, el mataroní Pere Coll, però d'un altre alcalde, l'alcalde Xifré. Fa molts anys que l'escultor mataroní va rebre aquest encàrrec i ara, després de treballar-hi molt de temps, ja és una realitat. La cadira de l'alcalde Xifré existeix de debò. De fet, l'actual alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, encara l'utilitza. Així que Pere Coll va decidir fer-ne una rèplica en bronze. La idea sí que es pot transportar, però la cadira no es pot fer igual. I em van dir que nosaltres tenim la cadira autèntica que es va assentar l'alcalde Xifré. Vaig dir, això és un valor afegit importantíssim. Llavors vam dir, bueno, fem una cosa. Jo et presentaré un parell de projectes i el que podem fer és a veure si a vosaltres us agrada realment la cadira o aquest altre projecte. Jo vaig donar un parell de projectes per pensar i al final vam dir, no, volem la cadira. Vam anar a veure la cadira a l'Ajuntament i vam pensar que és una cadira molt, molt, molt important. Realment s'ha convertit en una cadira com a cadira molt important. I vam començar a fer tots els tràmits, tots els papers, i al final hem arribat, com un canvi d'alcalde, un canvi d'Ajuntament, hem arribat a poder fer-ho. La foneria de la família Piqueras a Vilassar de Mar s'encarrega des de fa anys de fer realitat les escultures de Pere Coll en bronze. També ho ha fet aquesta vegada i continuen amb el laboriós procés de creació amb cera, guix, el bronze i la pàtina final. S'aconsegueixen detalls com el del coixí de la cadira, que sembla de pell real. Està molt ben fosa. És un mèrit de la foneria. Això ja no és un mèrit meu, això és un mèrit de la foneria. Està molt ben fosa, la textura dona exactament pell, la sensació d'aquest de pell, fins al punt que em va posar la de Mataró, va haver una senyora que va dir, bueno, el vespre l'entreu, no? Que no es faci molt bé. I no, no pateixi, senyora, és bronze. I si una cosa aguanta l'exterior, és el bronze. El ferro es rovella, els materials d'alumini estan molt bé, el bronze és l'únic que manté l'exterior correctament bé. La cadira se situarà a la plaça de l'alcalde Xifré de Badalona el pròxim diumenge, dia 20 d'octubre. D'altra banda, després del concurs dels capgrossos de Mataró tornen a la feina. Si avui tenen assaig, el cap de setmana toca Diada a Barcelona. Dimarts els capgrossos es posaven de nou a la feina. Avui hi tornen i ho fan per deixar enrere el concurs. La colla encara a la recta final del segon tram de temporada amb cites importants d'ara en endavant. I ho fan amb un objectiu entre mans, el 5 de 9 amb folre, que no es va descarregar a Tarragona. Sembla que el concurs ho mata tot i els anys de concurs sembla que tot acabi aquí, però no, nosaltres tot just ens comença. Ara, bueno, hem d'anar a Girona, anem a Tots Sants, allà a Vilafranca, anem a la Dia dels Minyons, actuem aquí a casa per la Dia de la Marina Galindo. Qualsevol de les dues places pot anar. És a dir, nosaltres la feina que vam fer pel concurs és molt bona, jo penso que es va veure reflectida el 5 de 9, que sobretot el segon era un castell per descarregar-lo i m'atreveixo a dir que sense gaires problemes, però bé, és el que passa amb els castells, de tant en tant doncs, es giren les coses i no passa res. Ara el que faltarà és que tornem a trobar aquesta gent que vam tenir pel concurs per poder-ho assajar. Jo penso que segur que els tindrem, segur que el podrem assajar. La primera oportunitat podria ser aquest diumenge mateix. A partir de 11:45 del migdia arrenca la 32a Diada de Castellers de Sants, on els barcelonins i els mataronins compartiran plaça amb els Minyons de Terrassa. Una bona posada en escena pot permetre encarar amb més ganes les grans cites que queden: Girona, Vilafranca i Mataró, amb la Diada de la Mariona Galindo. Aquesta setmana ha començat la 15a edició de la Manifesta. Amb ella ha portat diferents sèries d'activitats i trobades. En cada edició el programa investiga, de fet, sobre l'emergència de l'art, la cultura contemporànies, i inclou innovacions en mediació i educació per buscar el compromís amb el públic local, nacional i internacional. El programa se celebra a 11 municipis de la regió metropolitana de Barcelona, entre els quals es troba la capital del Maresme, que aquesta setmana té aquesta Focus Week. El Manifesta 15 a Mataró hi té la seva seu al MAC, a l'edifici de la presó, sota el nom Imaginant Futurs. La 15a edició acabarà aquest diumenge. La programació de cap a setmana, de fet, consistirà en el taller familiar i també en els arxius Under Construction. Exportar l'art i el talent de Mataró i al món depèn de molts factors. Un d'ells, la voluntat inicial de l'artista de fer créixer el seu entorn, però l'altre és les preferències dels compradors, que varien segons l'àrea geogràfica.
Jo estava portant dos glòries d'ara a Barcelona, això progressava i pensava, o em quedo aquí o vaig cap a casa. La teoria d'anar cap a casa és fàcil. O sigui, saps que Barcelona serà un 75% de relacions públiques i un 25% de pintura. I si vas a casa, tens un projecte de treball molt més important. Llavors sí que tens una situació a casa i a partir d'aquí comences a engegar, no sé, a fer exposicions per ahí. Les coses són casuals. Moltes vegades són casuals, coneixes amb un, coneixes amb un altre, s'interesses per això, s'interessa per l'altre, i a partir d'aquest moment pots fer, posar fil a l'agulla i anar-te'n a Londres, París, Nova York... Jo he començat a fora, més que aquí. Va ser perquè vaig publicar alguna de les obres a xarxes i veia que qui reaccionava no era la gent a nivell espanyol, no? Era més aviat a fora. Vaig dir, bueno, vaig intentar posar un portfolio i vaig intentar moure si a veure si alguna galeria de fora doncs li interessaria. I per això vaig acabar la primera galeria que vaig tenir, va ser a Parkus Gallery, a Àustria, i va ser per això, perquè veia que on hi havia interès, almenys per la meva obra, era més cap a fora. El nord, sobretot, és on t'agrada més la meva obra, també. Ara he estat a Estocolmo, una altra galeria, la I Contemporary Art Gallery, aquesta és de Hong Kong, però bueno, ella viu a Itàlia i la meva obra la porta a les fires d'art a Fordable de tota Europa. I estic veient que allà on ven més també és al nord, perquè el color, que és el que faig jo, doncs és el que potser necessiten més i els agrada, no? Clar, aquí potser giraria una miqueta tot plegat, i aquí m'agrada una cosa d'aquest en Pere Coll, que és sempre tornar a casa una miqueta, no? Llavors, quan tornes a casa, tens, per exemple, doncs, en aquest cas el recolliment de, per exemple, l'Associació de Sant Lluc Parlat, o altres entitats que van apareixent, com la Mundia, etc., que és un lloc on realment tornes i on t'has de valdre't per qui ets, i aquí això que parlàvem de modificar, si marxem, quan tornes a casa has de tornar sent realment qui ets, perquè en el moment que facis una col·lectiva a casa, i si la Marta, doncs, de cop es transforma, o en Pere Coll de cop comença a pintar de color vermell en comptes de color negre, tots ho sabrem. Llavors sempre la importància de tornar a casa, en aquest cas doncs, tenint el recurs d'aquesta entitat o de moltes altres, evidentment. Simplement ara mateix tenim una exposició col·lectiva, vam portar una noia que feia temes d'ornaments, per exemple, de tot Àfrica, hem presentat una revista, tot relacionat amb l'art, però tenim un bagatge i volem obrir ment, llavors no tenim una cosa molt tancada, no sabem ben bé què hi volem fer, sí, tenim clar el que no, però el que sí, podem estar oberts a tot. I simplement som unes persones que estem allà treballant-hi, som l'Anna Fradera, la Carla Ledo, en Pol Pons Arnau, jo, en Pere Fradera i l'Àngels Jubany, i res, simplement doncs volem fer coses, no? Què penses, Pere? No sabem, això que diu la Clara està molt bé, és un espai molt nou, no sabem, no hem fet una planificació, dir, volem fer això, això no ho hem fet, ni ho farem. Volem que flueixi, que vagi sortint a mesura que els que som allà se'ns vagin acudint coses o gent de l'entorn ens faci servir. I això seria una miqueta el meu procés. Amb la temporada recent començada tenim ja el segon derbi de bàsquet de la temporada, segon derbi femení, després del viscut a la final de la Lliga Catalana. Ara arriba el primer de la competició de la Lliga, Oriol Debat, bon vespre. Ara ho deies, i tant, Taleno Mbuet i Roma Coruma, Unió Esportiva Mataró, es troben en aquest inici a la Lliga Femenina 2, poc després d'enfrontar-se a la Lliga Catalana. El partit es juga a l'Eusebi Millán. El Taleno Mbuet, teòricament, és favorit pel fet de baixar d'una categoria superior de Lliga Femenina Challenge, però tractant-se d'un derbi, tot és possible, i el Roma Coruma, Unió Esportiva Mataró, també té opcions.
Dissabte a 6:45 és una d'aquestes cites que l'esport mataroní es marca amb un cercle vermell al calendari. Derbi de bàsquet femení. Talenom Club Bàsquet Buet i Roma Coruma Unió Esportiva Mataró se citen a l'Eusebi Millán en el segon encreuament de la temporada. El primer va ser un recent 28 de setembre a la final de la Lliga Catalana, un duel que va ser buetista amb una apreciable superioritat per sobre de les de Toni Saez, però aquest cop es disputarà a la capital del Maresme. Les dinàmiques dels dos equips són bones i arriben a punt per un dels partits més importants de l'any. Pel precedent més recent, sembla que el Talenom estaria un esglaó per sobre del Roma Coruma, però això és un derbi i no es pot donar res per fet. L'OMS encara amb camp categoria masculina, en canvi, juga a casa el partit de Lliga. Sí, una victòria, però una derrota sentida en el desplaçament a Llíria. Ara tornen a jugar a casa, al Palau Josep Mora. Dissabte a la tarda reben el Bisbal Bàsquet, un dels equips que ha pujat aquest any de categoria. Parlem de futbol ara, de l'Argentona, que afronta el camí davant del rival, d'un dels rivals més assequibles, com és el Roses. Sí. Són equips històrics catalans, però li venen unes jornades un pèl més suaus, teòricament, amb el Roses. És la primera d'aquestes partides, després el Torelló. L'equip de Rafa Garro només té en ment allò del partit a partit, però clar, en quatre jornades encara no han guanyat els del Roses, per tant, és un rival en principi assequible. L'Argentona encara un tram de la temporada aparentment senzill. Els seus pròxims rivals fins avui dia no saben encara què és guanyar la 24-25, encara que l'única cosa que té Rafa Garro en ment és el partit d'aquest cap de setmana contra el Roses. Anem pas a pas i assolint puntets i anant esgarrapant tot el que podem perquè estiguem a una posició còmoda el abans possible i si podem tornar a parlar d'un altres objectius ho farem, sense dubte. Són tres partits, juntament amb el darrer contra el Montcada, completament contraposats a les primeres tres cites pel que fa a les respectives aspiracions a la primera catalana. Bescanó, Granollers i Mollet són tres grans candidats a ocupar la zona alta de la taula, però alhora són tres equips incapaços de doblegar els de la vila, en gran part gràcies a una plantilla molt més reforçada que l'anterior curs. Hem ampliat una mica més la plantilla, la gent que ha vingut per sumar. De totes maneres, estem jugant en el 90% dels jugadors que teníem l'any passat. La base està molt ben feta i la força d'aquest equip és que tenim les coses molt clares, portem ja anys treballant amb la mateixa dinàmica i com tu dius no regalem res i sortim a tope cada partit i cada entreno, o sigui és una dinàmica que la tenim molt clara, no volem especular res, ni un minut de cap entreno i de cap partit. Encara que no sigui la prioritat per l'Argentona, estan a tan sols dos punts del líder, que ha fet ple de victòries. Els de l'Empordà són els menys encertats que ara porta, mentre que els maresmencs compten amb un dels millors blocs defensius de la categoria. En aquest aspecte, per tant, podria estar la clau del partit. La Unió Esportiva Vilassar de Mar, per la seva banda, rep a tot un Reus després de la patacada de la Copa de Catalunya. Exactament, sense temps per reaccionar, reben el Reus diumenge a la tarda al municipal Xevi Ramon, en partit corresponent a la setena jornada, un històric, el Reus Deportiu, que davant d'un Vilassar els mariners no han tingut un inici gaire brillant, només amb 6 punts, però sí que tenen una oportunitat de sortir de posicions de descens, però això sí, superant un gran repte que és el de guanyar a tot un Reus, que li estan anant millor les coses a domicili que no pas a casa seva. En waterpolo, el Solar Tradex Centre de Natació de Mataró marxa cap a Madrid per enfrontar-se al Real Canoe. Sí, juguen demà a primera hora de la tarda a la piscina de Madrid del Pez Volador per enfrontar-se davant de l'equip del Canoe. És un equip teòricament situat com a rival directe de l'equip de Víctor González. Ja es va veure la temporada anterior. Víctor González, però de moment creu que el més important és no centrar-se en resultats i en marcadors, en creuaments, sinó en les sensacions de joc de cara a ser un equip fiable en el conjunt de la temporada. Simplement un rival directe,
a més a casa d'ells, allà a Madrid, que sempre és molt complicat, amb un viatge pel mig. Bueno, és un partit incòmode. Nosaltres no ens centrem tant potser en el resultat o en quedar en una posició en concret a la classificació, sinó a cada partit intentar donar el màxim, intentar fer el nostre millor joc possible. Diumenge, però, tenim una altra cita de waterpolo. Sí, a 2 de 12, el complex Joan Serra, primera final per l'Assolim Mataró, final de la Supercopa Femenina de waterpolo, Assolim Mataró, Sant Andreu. Partidàs, diumenge al migdia, entre el campió de Lliga, l'Assolim Mataró, i el campió de Copa. I què ens hem separat per d'aquí una estona? Passarem revista a veure com està l'actualitat del Club Vòlei Mataró i el que també és molt important, que alguns dels seus membres i staff ens ajudaran a conèixer alguns dels moviments clau d'aquest esport i els practicarem aquí una mica a plató. T'esperem aquí, doncs. Fins ara. Fins ara, Cesc. Avui a l'arxiu de la televisió de Mataró recobrarem una notícia que explicàvem ara fa uns dies, però canviant de localitat. Fa uns dies parlàvem d'aquest increment de l'IA, de l'impost que havien de pagar els botiguers a Premià de Mar i que es queixaven moltíssim per aquest nou impost. Avui parlem d'aquest tema, però de l'any 91, Pep Andreu, i de la ciutat de Mataró. Exacte, a Mataró, que va tenir una protesta molt sonada per part dels comerciants, dels botiguers, una cosa pràcticament mai vista, el que sortissin al carrer tants i tants comerciants, que abaixessin les persianes, que tanquessin les botigues, i això és una cosa, una imatge pràcticament, com dèiem, insòlita. Poques vegades els botiguers, home, són molt de queixar-se, no ho negarem, no? Però, en canvi, de queixar-se. Una cosa és queixar-se, una altra cosa és fer protestes, com aquesta, i baixar persianes i fer la moguda que van fer, que és treure al carrer, portar al carrer un carruatge de morts tirat per cavalls d'aquells d'època amb un taüt enorme que simbolitzava l'IAE i en el fons la mort del comerç si hi havia aquella aplicació, aquell augment de l'impost d'activitats econòmiques. Es protestaven perquè deien que l'Ajuntament, perquè aquest és un impost que l'Ajuntament podia aplicar, podia aplicar uns percentatges diversos en funció del carrer on estaves, dels metres quadrats que tenia el comerç, i deia que era un increment enorme i que amb això haurien de tancar la gran majoria de comerços. Tinguem en compte que després aquest impost va canviar, tothom l'havia de pagar, afectava tots els comerços, després va canviar la llei i afecta només els que tenen una facturació superior al 1 milió d'euros. Per tant, molts queden exempts. Però aquell moment la protesta era enorme, a tots els barris de Mataró, el centre, Cerdanyola, Rocafonda, veurem imatges de persianes abaixant-se també a Cerdanyola i altres llocs de la ciutat, no només al centre, i veurem aquesta imatge espectacular d'aquest carruatge de morts passejant-se per la Riera, una Riera, per cert, amb llambordes, amb voreres i amb cotxes. I també escoltarem la veu de comerciants dient que estava molt bé fer aquesta vaga, baixar persianes, protestar, i fins i tot algun client que també donava la raó, perquè dius que al final el que faran els comerciants és apujar el preu dels productes i repercutiran nosaltres, que haurem de pagar més per allò que ens ofereixen. Si és un 30, un 340% d'una pujada. Llavors jo considero que és una exageració. Jo no sé si uns altres negocis els hi pot afectar més o els hi pot afectar menys, però nosaltres diguem com a escola, o sigui, la Generalitat ens obliga a tindre un mínim de metres quadrats, perquè, clar, si l'impost va per metres quadrats, com ara diuen, doncs llavors, o sigui, jo podria donar l'ensenyança en 40 metres quadrats i pagaria un mínim. Perquè és impossible de pagar el que ens diuen. N'hi haurà moltíssima de gent que no podrà pagar. Sí, i tant, l'impost aquest que han posat és molt excessiu, sí, sí. A
hem de fer alguna cosa, perquè ens facin cas. Sí, tindrem que tancar tot el dia, encara que ens perjudica, no?, per la tancada, però bueno, a veure si almenys s'arregla alguna cosa, perquè és un abús total. Y bueno, me parece bien, porque tú es una subida casi el doble o el triple de los impuestos que pagábamos, que si ya pagábamos, imagínate ahora, no sé, ¿no? Pues a mi em sembla bé, perquè és clar, el que està fent l'Ajuntament, vaja, l'Ajuntament o qui sigui, no està bé, no està bé, no està bé, perquè pues, el comerç d'avui dia no està per, no sé, per aquestes puges tan exagerades que diuen ells que seran, vaja, i que jo ho trobo bé, perquè, vull dir, entre tots hem de mirar de solucionar-ho, si no el comerç de Mataró tardarà més o tardarà menys, però se'n anirà a passeig. Una protesta teníem de fer, perquè aquest augment tan gros que pretén fer l'Ajuntament, doncs no el podem acceptar. No. Jo penso que com a vida de protesta està bé. El que no trobo correcte és la pujada d'impostos que han fet. Trobo que és una barbaritat. És una cosa desorbitada i que els comerciants han de pujar els preus, com és lògic, i llavors aquests preus, els que paguem el pato, som els que comprem. I llavors ja sigui natural que lluitem pels nostres interessos. I no sols pels nostres, sinó que també repercuteixen els clients que passen per casa. Poques vegades podem parlar d'una veu tan unànime com en aquest cas, perquè eren moltes i moltes i moltes les persones que expressaven exactament la mateixa opinió. Sí, pràcticament tots els botiguers de la nostra ciutat, amb independència del barri on tenien el comerç, es queixaven, protestaven, trobaven molt bé la protesta i es queixaven d'aquest increment de l'impost per part de l'Ajuntament de Mataró. Deien, és que és impossible de pagar el que diuen, molts hauran de tancar, i allò que dèiem, algun client que també deia, escolta, és que això repercutirà en el preu del producte i acabarem pagant més per tot allò que venen els comerciants. Una imatge, com dèiem, que molta gent recordarà, tots els que tenen una certa edat, memòria per recordar-ho, segur que ara, quan han vist les imatges, han dit, ostres, i tant, va ser un dia, vaja, molta gent va sortir, no només els botiguers a protestar i a queixar-se, sinó que, clar, davant l'espectacularitat d'aquell carruatge de morts, molta gent va sortir a mirar-ho, amb independència de si estava afectat o no afectat pel tema de l'IAE, perquè era una cosa insòlita, clar. Tu diràs. Això s'ha vist poques vegades, perquè Carnestoltes és poca cosa més. Exacte. I saps què passa? Que nosaltres ho tenim, perquè hi érem. Fa 40 anys que hi som. Pep, dilluns hi tornarem a ser una vegada més. Vinga. Bon cap de setmana. Igualment. Abans de passar aquesta segona part del Mataró al dia, fem un cop d'ull als titulars d'avui. 3 milions d'euros en els darrers 5 anys és la quantitat i el temps que s'ha destinat a millorar els polígons industrials. Els protagonistes d'Hospital de Proximitat expliquen a TV Mataró com porten sortir a la petita pantalla. Recordin que diumenge hi ha el tercer capítol. Badalona inaugura diumenge la cadira de l'alcalde, és la segona de Pere Coll després de la que ja va fer a la Riera. Ja amb la temporada recent començada, el telenom Buet Mataró i el Roma Coruma Unió Esportiva Mataró s'enfronten en el segon derbi d'aquesta temporada, això sí, el primer en competició de Lliga. Han estat les notícies més destacades, però ja saben que poden seguir actualitzats en qualsevol instant a través de les xarxes socials, de la pàgina web o dels butlletins informatius de Mataró Ràdio. Dilluns a les 8, un nou informatiu matí amb la Sant Miquel i a partir de 8:45 l'entrevista amb Pep Andreu. I ara, d'aquí uns instants, no marxin perquè Oriol Debat ens porta l'actualitat del Club Voleibol Mataró i com sempre ens porten sorpreses aquí al plató, als estudis Bisligonya. Fins ara!